El 1958, Robert Schuman, un dels pares d'Europa, es va convertir en el primer president de l'Assemblea Parlamentària Europea. Han passat 50 anys i avui Europa i l'Eurocambra influeixen més que mai en la nostra vida i en el futur dels nostres pobles. Com esteu? Benvinguts a Europa a 50! En aquest programa hem parlat en diferents ocasions del 112, el telèfon d'emergència únic europeu. Abans del punt i final, sempre dèiem que en alguns països de la Unió Europea encara no estava operatiu, però això ha passat a la història. Des d'ara podem afirmar, sense excepcions, que en cas d'emergència podeu trucar al 112 en qualsevol país de la Unió Europea. Fins ara, Bulgària i Romania eren els dos estats membres on el servei no funcionava al 100%. En el cas del primer país, perquè el 112 no estava operatiu, mentre que en el cas del segon, no estava disponible si es trucava des d'un telèfon mòbil. Però, com dèiem, estem parlant del passat. Ara, si necessiteu l'ajuda de bombers, la policia o dels sanitaris, podeu trucar al 112 en qualsevol país de la Unió Europea. Per descomptat, és gratuït, encara que ens preguntem qui seria tan garrepa per no trucar en cas de necessitat. La paraula crisi és la més pronunciada d'ençà de l'explosió de les hipoteques subprime. En aquest programa vam explicar el seu origen i d'ençà els governs de tot el món s'estan trencant les banyes per mirar de minimitzar-ne els efectes. Moltes mesures parlen de salvar grans sectors estratègics, com el financer o el de l'automòbil, mentre que als ciutadans de peu em sembla que només podem comptar amb nosaltres mateixos. Bé, potser tampoc estem tan sols. El Parlament Europeu s'ha pronunciat perquè el Consell aprovi l'Acte Europea de la Petita Empresa, un instrument per millorar les condicions de les PIME, les petites i mitjanes empreses. El Parlament Europeu ha demanat al Consell que aprovi l'Acte Europea de la Petita Empresa, SBA, en les seves sigles en anglès. L'Acte Europea de la Petita Empresa és una guia pels governs sobre com millorar les condicions de les PIME, les petites i mitjanes empreses. Es calcula que les PIME donen feina a 100 milions de persones a tota Europa. Algunes de les mesures que proposa l'Acte Europea de la Petita Empresa són una directiva sobre tipus reduïts d'IVA, una proposta per modernitzar, simplificar i harmonitzar les normes sobre la seva facturació i un estatut per a l'empresa privada europea. A més, l'Acte Europea de la Petita Empresa pretén garantir les segones oportunitats immediates a les PIME davant la bancarrota, estimular la seva participació en els contractes públics i afavorir un millor ús de les possibilitats d'ajuda estatal per a elles. En el mateix document on demana el Consell d'aprovació de l'Acte Europea de la Petita Empresa, el Parlament Europeu recorda a la Comissió Europea i als governs nacionals la importància de facilitar el recolzament a les PIME en aquest moment crític, garantint el seu accés a finançament. El Banc Europeu preveu destinar 30.000 milions d'euros en préstecs només per les PIME, però segons l'Eurocambra, aquesta xifra és insuficient per resoldre els problemes actuals. I amb això posem punt i final al programa. Tornem aviat i recordeu, ens podeu veure, si voleu, a internet. Si ens visiteu, a la nostra pàgina, www.moltv.cat. Fins la propera, europeus!